És l'àmbit municipalista, des de l'àmbit de les administracions més properes al ciutadà, continuem fent pedagogia, continuem fent avançar tot el que és la societat cap a aquest àmbit de llibertat, i ho fem des d'un dels punts de vista que permetrà segurament més adhesions. Comencem potser sí avui també un procés des d'un... Hola, bon dia. Han vingut els nostres regidors en representació d'ajuntaments del nostre país a ser presents a la constitució de l'Assemblea dels Municipis per la Independència, que esperem que a partir d'aquesta constitució passem a l'acció i que tots aquests ajuntaments que ja s'han adherit comencin a preparar la convocatòria del referèndum oficial. Jo crec que important per Catalunya i pel municipalisme, i per Vic no cal dir-ho, i sobretot és l'inici d'un moviment que s'apunta des de les institucions a treballar per la independència de Catalunya. Crec que això és molt important, la primera valoració és bona, estic content, 155 municipis, pensàvem, home, estaria bé que fóssim 100. El primer acte del municipalisme al nostre país. Per tant, permeteu primer sol dir en civil, com sempre sol passar avui al municipalisme de les institucions treballant plegats. Daniel Ximenes, alcaldes de Port de la Selva i d'Arenys de Munt, respectivament. Ells dos havien pogut construir el seu propi projecte i que dues persones des de dos ciutats per poder votar per la independència i poder permès que l'alcalde ens pot anar a votar per la independència. Aquests els amics. El senyor alcalde Genís Pitat i Nat va declarar moralment exclòs de la Constitució. Avui som aquí 155 municipis. 155 municipis que lliurement els seus plans diuen que volen formar part d'un projecte independentista. Un projecte que porti realment a construir el nostre estat. Un projecte que porti a construir la pàtria.
297 anys, en què Barcelona capitulava davant Provençal. Sovint s'ha qualificat aquest fet com la fi de la nació catalana, perquè amb el posterior efecte de la repensa, Catalunya va passar a ser tractada com una província de... Nova etapa del nostre país, clara de voluntat d'aconseguir la nostra sobirania econòmica, la nostra independència, el nostre estat, la construcció, la reconstrucció de la nostra nació, però ho féssim des de la iniciativa nostra, d'una de les associacions que tenim aquí, que treballen dia a dia també de voluntariat per aquest objectiu, plegats, haguéssim iniciativa, haguéssim fer accions per aconseguir que les vissin nosaltres. intentat fer... Molts entrebancs, però ho van fer. I entre altres coses ho van fer perquè hi havia persones com jo que sabíem que jo seria molt important, no? I que seria un pas endavant per tot el país. Bé, això ja acaba sent una culminació, però no és una culminació, també és un nou pas endavant molt important. O sigui, jo m'ho crec, això. Jo faig això per servei del meu país i tots els que estem aquí ho fem per servei del nostre país com alcaldes. L'alcalde és responsable del seu poble, de la seva ciutat, però la ciutat forma part d'un país, per tant també ha de participar dels projectes polítics del país i dels projectes de futur del nostre país. Per tant, el pla B és treballar i treballar, és anar conjuntament a favor del nostre país, i ho dic, no anem contra ningú, anem a favor de Catalunya, anem a fer el nostre projecte de país, un país que pot ser i ha de ser independent, però la independència econòmica no la tindrà sinó la independència política, i per tant això ha de quedar molt clar als ciutadans de Catalunya. Si volen tenir independència econòmica necessitem la política per força.